El dissabte 9 de gener comença la nova temporada del Racó dels Contes. La Biblioteca de Lloret de Mar ha programat 18 sessions de contacontes de gener a abril. Els dissabtes a partir de 2:15, els infants d'entre 3 i 7 anys gaudiran de la lectura dramatitzada de diverses històries en català o castellà. En canvi, els divendres 19 de febrer i 29 d'abril a partir de les 6 de la tarda, els més petits escoltaran contes populars en llengua anglesa. Pel que fa al gener, l'encarregat d'encetar el nou període és el conte El Boom i el tresor del pirata, una història que endinsarà els més petits en el món de la bateria. Dues titelles d'animals seran els protagonistes de Cuentos de Andersen. La descoberta dels colors i les emocions que s'hi relacionen seran el fil conductor de Sabeu d'on surten els colors. Finalment, un conte teatre d'argument tradicional tancarà la programació de gener amb El Drac del Riu. Al blog sense nom de la biblioteca trobareu més informació de cara a la programació pels propers 3 mesos.